I decideix si passar-li aquest, passar-li el punter, o avançar ell. Bé, i la jugada sempre de trobar... Per exemple, aquest, si el pivot, si el disc estarà aquí, d'acord, en principi, aquest estarà a dalt respirant. Intentarà agafar el disco i vosaltres no deixeu que agafi el disco. Passant-la ràpidament al vostre company. Per l'altra banda. Vinga, va. Baixa, baixa, baixa.